Bon dia de nou. Continuarem amb el, després de la, benvinguda de les autoritats, continuarem amb el programa. No sé si em sentiu, perquè parlo així amb veu de matí. Ara la Dominique Anthony farà una petita introducció, una petita presentació sobre el projecte ReadyGo, que és un projecte europeu finançat per l'agència Erasmus, del qual la Direcció General de Serveis Penitenciaris és soci, juntament amb altres administracions penitenciàries i organitzacions dedicades a la formació en l'àmbit penitenciari, que conformen el, grup de socis d'aquest projecte. Llavors, la Dominique és la coordinadora del projecte, que està liderat per una organització francesa que es diu Eurocides, i bueno, la traducció serà consecutiva, com ha dit la companya, que ens ajudarà en, el tema de l'idioma. Doncs res, endavant, Dominique. Good morning, everybody. First, I would like to introduce the partners who are here for this project. Should we start by people from Barcelona, because we are hosted by this team? And we have Cyprus people there. We have German people, Finnish people, Latvian, Maltese, and French one. So welcome to everybody. And pleased to be part of this day among sport teachers, because since now 2 years we are speaking about sport in prison. So maybe I will. Sorry. I will translate now, maybe. Yeah. Bon dia. En primer lloc volia donar les gràcies per haver-nos convidat a, estar en aquest projecte i volia saludar els meus socis. En primer lloc els de Barcelona, perquè estem aquí per Visten, els socis de Xipre, d'Alemanya, de Finlàndia, de Lituània, de Malta i de França. Benvinguts a tots i volia expressar la meva satisfacció per, estar present en aquesta jornada sobre formadors en esports. I perquè portem 2 anys treballant ja en aquest projecte. Yes. The first thing we would say about our project, whose name is ReadyGo, but it is essential to keep in mind that ReadyGo topic is linked to education in prison through sport activities, but it is to support the acquisition of skills to help inmates to reintegrate society when post-release. Okay. El primer que haig de dir és que és essencial tenir en, compte que ReadyGo està vinculat a l'educació a la presó a través de les activitats esportives per donar suport a l'adquisició de talents informals o d'habilitats informals per ajudar els presoners a, preparar-se millor per la seva reintegració a la societat quan surten de la presó. So ReadyGo has to be thought as first a tool that focuses on inmates to prepare post-release reintegration, and second as tool to be used by sport instructor and not the other way. En primer lloc, penso que el que cal dir és que hauríem de pensar en ReadyGo com, en primer lloc, una eina que se centra en els presoners per ajudar-los a preparar-se per la seva reintegració després que surtin de la presó, i en segon lloc, una eina que utilitzen els instructors d'esports i no a l'inrevés. Who were involved in ReadyGo process? First, sport instructor with learners. I can think that we are on same level. And local coordinators with project coordinators. Qui s'ha implicat en aquest procés del ReadyGo? Els instructors d'esports i els aprenedors o els
alumnes, i els dos primers van conjuntament colze a colze. I després els coordinadors locals i els coordinadors de projecte i el coordinador de projecte. These are the main stage of Redigo. But the more important thing is that we have been able to start with questionnaires to inmates and questionnaire to sport instructor in prison. We use the word of sport instructor because depending on the country, we notice that sometimes they are sport teacher, sometimes they are sport instructor, sometimes they are warden who make sport. So we decide to just block on sport instructors, but it could have other name. We all know that it is sport teachers in prison, and it's a general. Bé, doncs, abans de detallar les etapes principals del projecte, m'agradaria, bueno, en el qual doncs, hem passat, la part més important era els qüestionaris que van passar els presoners i els instructors d'esport. M'agradaria només aclarir que el terme instructors d'esport és un terme pel qual ens hem inclinat finalment, donat que en els diferents països hem vist que s'utilitzaven termes diferents, doncs, professors d'esport, instructors, hi havia diferents terminologies i per tant doncs hem acabat optant per instructors, tot i que podíem haver utilitzat un altre terme. So we were quite helped by this questionnaire because we get more than 450 questionnaires from inmates and we get more than 120 questionnaires from sport instructors. So we have been able to cross information from both of questionnaires, which was over the 600 questionnaires, and we have been able to give a base to our work. Doncs aquests qüestionaris efectivament han estat un molt bon punt de partida, perquè estem parlant de més de 450 qüestionaris que van omplir els presoners i més de 120 qüestionaris omplerts pels instructors, amb la qual cosa vam poder creuar la informació, les dades que ens facilitaven tots dos qüestionaris, i vam acabar tenint informació de més de 600 qüestionaris, i això ens va permetre establir la base de la nostra... de la nostra tasca. Merci. So, after we got all this information, we make an analysis, and this helps us to start to create a pedagogical tool or support or grill we use several times to identify and valorize the cross-curricular competencies based on sport activities, physical activities or sports. Bé, i doncs després això ens va permetre realitzar una anàlisi que consistia en crear un suport pedagògic, una eina que ens permetia identificar i valorar competències interdisciplinàries a través de les activitats físiques i l'esport. The cross-curricular competence were mainly based on social and civic behaviors and also about skills inmates, or we call them learners, must acquire to prepare their reintegration or to support their resocialization after release. Aquestes competències interdisciplinars es basen en els comportaments socials i cívics i en les habilitats dels presoners, que nosaltres els anomenem aprenedors o aprenents. I
i això doncs, ens dona aquest suport que necessitem per la, que és la seva futura integració a nivell social. So we have mean to measure the positive impact that validation can have on inmates. We are working on validating competencies as a result of these sport activities and practice, and we were organizing communication and dissemination. Per tant, el que fem és mesurar l'impacte positiu que pot tenir la validació sobre aquests interns i la seva motivació com a indicadors i validar el desenvolupament de les competències com a conseqüència d'aquestes activitats. Finalment, organitzar la comunicació i la difusió. Our next step, because the project will end of February next year, our next goal is to make recommendation to ministry, to decision maker, to architect building prisons, to make some recommendation and to publish findings. Doncs el nostre proper pas, perquè aquest projecte acaba a finals de febrer de 2019, serà fer una sèrie de recomanacions basades en les nostres conclusions, és a dir, extretes d'aquesta investigació i pràctiques, seran recomanacions que farem al Ministeri de Justícia, a l'equip d'arquitectes que construiran les presons i finalment publicarem una sèrie de conclusions sobre les quals estem fent aquestes recomanacions. What we learn from ReadyGo, I am not going to read, but maybe you can translate because it will be easier. And it will be faster. Yes. Què hem après de ReadyGo? Hem après... Should I start top, down? All of it doesn't matter. You do it. Sure. Hem après benestar i promoció de la salut. Hem après... Pedagogic. Treball pedagògic. Hem après regulació psicosocial. Hem après com fer una assistència a la reintegració. Hem après a respectar la diversitat, a complementar el pla de la sentència, la socialització, la justícia restaurativa, la relació, a promocionar la relació positiva, la pau social de la seguretat interna. Through pedagogy of sport in prison, we learn that we reach also these goals. We have learned or we have achieved these goals? We have learned. A través de la pedagogia de l'esport a la presó, hem après aquestes coses. Hem fet un aprenentatge de grup, a la vegada que individual, hem après normes i límits, hem après a gestionar els comportaments que poden ser difícils o que, dels col·legues, que poden ser un repte o difícils, hem reforçat les... Hem reforçat les fortaleses i hem treballat en els punts dèbils. Hem ajudat els interns a descobrir noves capacitats que tenien. Hem après jugant. Hem desenvolupat habilitats de vida. Hem après a encoratjar o... confiança. Hem après a encoratjar aquesta confiança o a donar suport a aquesta confiança entre l'instructor d'esports i l'intern perquè ell vagi creixent. These are the expectations from inmates when we have the questionnaire number one. So these were their expectations. Aquestes són les expectatives que van poder extreure que tenien els interns extretes del primer qüestionari que se'ls va fer. Tenir un alliberament, una destensió de la seva, un alliberament de les seves tensions diàries, sortir de la seva cel·la,
rebre un certificat que puguin utilitzar per la seva llibertat condicional, conèixer altres interns, passar-s'ho bé, tenir bona salut, no perdre la salut, superar-se ells mateixos, com posar-se nous reptes ells mateixos, practicar nous esports i activitats, rebre educació i formació basada en physical activities and sports. Activitats físiques i esports. So we identify 16 cross-curricular competencies that have been tested in all the countries, the 7 countries, at least twice each one, and each country having 5 cross-curricular competence to test. How many? 16. 5 per country, and at least they have been tested twice. And five what? 5 cross-curricular competencies per country. Vale. Vam identificar 16 competències interdisciplinars. En com a mínim 7 països es van provar 2 vegades 5 d'aquestes competències interdisciplinars. Es van posar a prova, es van examinar. So we are not going to translate the 16 one, but they are here in colors. No cal traduir les 16, però les tenim aquí amb diferents colors. But they are the main one that help people to be confident in society and to be able to live with other people as good citizen. Però en podríem destacar una, que seria ajudar-los a tenir la confiança de tornar a viure en la societat i poder viure amb els altres, conviure amb els altres com a bons ciutadans. Among the 16 cross-curricular competences, 6 were identified as a priority for inmates to prepare a good post-release reintegration. These 6 are... Entre aquestes competències interdisciplinars, les 16, se'n van identificar 6 com a prioritat d'aquests interns per preparar una bona reintegració després del seu alliberament, i són l'autonomia, l'actitud cívica i social, la gestió del conflicte, la resolució de problemes, l'assumpció de responsabilitats i el treball en equip. These 6 competence, priority competence, were observed by the sport teacher. It is a feedback from the sport teacher. Aquesta identificació de les competències com a prioritàries, d'aquestes 6, van ser la conclusió dels professors d'esport com a resultat de les seves observacions i de la seva experiència amb els interns. The observation takes 1 year, more or less 1 year. I aquesta observació tenia lloc durant més o menys un any. Here is, but you are not going to translate it for sure. We observe also a lot of sport activities that are able to be developed in prison. The main thing is that very often, myself visiting a lot of prison in Europe, you can easily find football, you can easily find muscle and bodybuilding and things like that, but it's very difficult to find unusual activities. So we work and we identify a very big number of activities, and the grid we will show in a minute have been tested in different activities that are not
what there are football and there is bodybuilding, but there is also other things, like in Barcelona we have a swimming pool, and none of our partners from this project, we don't have any swimming pool in our prisons. Bé, doncs, s'han desenvolupat molts esports diferents i en comparant doncs, els diferents centres d'Europa, tots trobem els típics esports doncs, de futbol, de peses, però aquí tenim tota una relació d'esports que s'han també tastat o provat i també inclouen activitats menys típiques, que també és interessant poder-los oferir altres opcions. Per exemple, a Barcelona hi ha una piscina i penso que és l'únic cas, no n'hi ha cap altre que jo conegui, no tenim cap soci que compti amb piscina a la presó. Sí, a la presó, sí. So, as you see, there was a long list of activities, but they have been grouped in four categories. That have a cooperation activities, the opposition activities, individual performance as physical activities and sport, and artistic as physical activities and sport. So we give some example, but we are going to complete because the list has been made only yesterday afternoon, so we have to fill it. But we observe a group of teachers, because we have among the partners, we have per country two sport instructors in this room per country. And so they observe that mainly we have three main categories of sport. So not four, but three. No, four. Ah, four. Artistic pass is also sport. So you see, you have Zumba, circus, dancing, but it is on the sportive way of doing it, not for leisure. Mm-hmm. Bé, doncs, tenim dos instructors d'esports per país i hem agrupat aquestes activitats i físiques i esports en quatre categories que s'han de desenvolupar més i s'han d'acabar d'omplir perquè les acabem de fer, però serien bàsicament les activitats de cooperació com ara el futbol, el basquetbol, el voleibol, les activitats d'oposició com els jocs de raqueta, el boxeig, el judo, les activitats i esports, les activitats físiques i esports de rendiment individual, com pot ser córrer, un entrenament de circuits, ciclisme, fitness, natació, ioga, pilates, i activitats físiques i esports més artístics com ballar, zumba, circ. It's the last one, I think. I know. Perfecte. It's not the last one, but it's the just. So, just to present you. I hope it was working before. You have to. So just to present you very quickly the tool, because we cannot go through everything, the tool, I think you can translate from here, because we know, partner, we know. So the tool is with a sport activity and the learner. We have a category to classify the level of the person, and then we have for each one of the 16 competence indicators, that have to be assessed first time at the beginning, third time at the end, and second time, or you can do more, as interim periods. Okay? Maybe, would you mind repeating this once again, just in English, for the English speaking, because they will, otherwise they cannot follow. Maybe you can say it just once, because I didn't understand the first time you said. Sí? Sí, Val. Doncs aquesta eina, d'alguna manera,
aquesta és la, quan ha estat parlant de l'eina d'observació i de, dels qüestionaris, aquesta és la forma que finalment ha pres. Com veieu, és a dir, hi ha per cada competència, competència interdisciplinària, hi ha diversos indicadors que s'avaluen en tres moments diferents, amb una distància de temps d'uns mesos, per intentar identificar si hi ha hagut, doncs, quina evolució pot haver hagut en cada indicador a l'hora de en l'intern quan practicava aquell esport. Per tant, per exemple, que potser s'entén millor si posem un exemple, en l'àmbit de l'autonomia, ser conscient dels propis límits, no? Llavors, d'alguna forma, hi ha una petita explicació perquè l'instructor d'esport, quan observi, tingui una referència clara del que ha d'observar. Doncs, en un primer moment, no? I don't know what was the first time you started to... En una primera fase s'observa, doncs... Sí. At the beginning, we have, when we start, we assess one. Val. Llavors, hi ha una escala de l'1 al 5 per avaluar el nivell de consciència dels propis límits, per exemple. Llavors l'instructor posa, o el monitor d'esport posa la puntuació que creu en la primera avaluació, i en l'última i entremig la idea és que n'hi ha una altra. Val? Una mica l'eina seria aquesta, i penseu que aquí només es veu la primera part de l'Excel, però és bastant completa, i els companys que l'heu estat passant sabeu que realment hi ha molts ítems a valorar, perquè realment s'intenta tenir una visió molt completa dels diferents aspectes que l'esport pot generar, que l'esport pot ajudar, no, a desenvolupar en les persones. Work on this about not working in the comfort zone because it has no sense and it does not bring things, not working on panic zone, but always being in learning zone to make the inmate progressing. Nosaltres el que hem fomentat és el model de zona d'aprenentatge de Senninger. Aquest model d'aprenentatge es basa en la idea que no podem aprendre des de la nostra zona de confort, perquè això no ens fa que els interns vagin més enllà d'on estan, però tampoc no els podem portar fins a la zona de pànic, perquè no és massa per ells, i per tant s'ha de treballar en una zona intermitja que es diu la zona d'aprenentatge. And we will finish with a recommendation, but I already speak about the recommendation we will do to the ministry and architect and National School for Prison Staff, managers of prison. So thank you. Okay.